laus et jubilatio, salus honor virtus quoque. Per aquesta catifa tan bonica per on heu passat, Senyor Jesús, ens recorda la importància d'un habitatge digne per tothom, us demanem. Vos que heu volgut fer-vos un de nosaltres, vos que heu vingut a habitar a casa nostra, ompliu-nos del vostre amor. Salve Jesús, Pampa d'Eucaristia, neu d'uns els fruits de pau i d'alegria, Senyor sacramental. Gràcies per fer-vos-hi presents, per tots els que heu col·laborat amb la preparació de l'Eucaristia i també particularment aquí a la processó, la catifa, la música, tots els que heu fet possible aquesta bonica celebració. Germanes i germans, que passeu un bon diumenge de Corpus, aneu-vos-en en pau.